l'arquitecte de l'Arc del Triomf i que treballava sempre, bueno, era, treballava, no en tant obra que obra feta, però diguem-ne, eren molt col·legues amb el Domènec i Montaner, val? És a dir, que tots pertanyien a la mateixa, al mateix cercle, val? I que ens fa aquesta casa, que encara la tenim, que és Rambla Catalunya, Gran Via. Una casa realment molt interessant pel que són els elements d'aplicació d'arts aplicades, d'oficis, del modernisme, etc. Sagnier, amb dues cases realment interessants, molt importants. Dos cases que ja no existeixen. Una al carrer Montaner i l'altra a la Rambla Catalunya, a l'altura de la Diputació. Les dues són desaparegudes, però són exemples d'aquestes cases realment fetes i els grans encàrrecs, per entendre'ns, que no eren, com veieu, cases de veïns a l'ús, sinó que eren com si fossin petits palauets i que ocupaven zones realment claus de l'eixample més central. La casa del Salvador Valeri, aquí la veiem en la façana posterior, que dona al carrer Còrsega, la façana principal dona a la Diagonal, i que també ATV ho agafa, el de l'Aviazo ho agafa en un altre edifici que hi fa, una torreta, que la tenim aquí al carrer Sant Andal, que és a la zona de Vallcarca. Està relativament a prop del que és el pont actual, pont de Vallcarca. És una casa d'un arquitecte menys conegut, però amb obres importants, com és sobretot aquesta i també aquesta, encara que sigui menys coneguda. Clar, però el clímax l'arribem, no, evidentment, l'arribem amb la Manzana de la Discòrdia. Aquí no dic Manzana de la Discòrdia, això és un terme que surt de tota manera molt aviat, surt molt aviat, però que és, diguem-ne, el punt de màxima concentració de la millor arquitectura i dels tres millors arquitectes del modernisme, sense cap dubte, que és Domènec i Montaner, la Casa Llaumorera, l'Ametller de Puig Cadafalch i la Casa Batlló, plena de vistes en aquest moment, absolutament, de l'Altamira. Encara hi ha una quarta, que és aquesta, que és la del Sagnier, molt més temperada, molt més tranquil·la, molt representativa del que era Sagnier, un modernisme que se'l prenia molt més tranquil, diguem-ne. Sagnier és un arquitecte molt bo, que treballa molt, pren molts encàrrecs, però no té tot el pensament i el procés teoritzador del que ha de ser una nova arquitectura, com tenen Domènec, com tenen Puig i com tenen Mateix Gaudí. Com a geni, diu, va, però també té una concepció molt, molt concreta i molt potent del que havia de ser una arquitectura nova, una arquitectura renovada. Bé, la Manzana de la Discòrdia, doncs el nom ho diu, és a dir, és com si estiguessin pugnant entre elles per veure quina era millor. En realitat, la Manzana, tenim aquesta imatge anterior, on només tenim l'Ametller feta, perquè és la primera en el temps. L'Ametller sembla que s'acaba en el 1898, just a final de segle. Però clar, encara la Gaudí no havia construït la seva, ni el Domènec havia construït la Llaumorera, perquè venen una mica uns quants anys més tard. Aquesta foto és molt valuosa, la trobeu per internet, si us interessa. Però és molt valuosa perquè clar, veiem com era la Manzana. Els edificis, aquests que tant valorem, no són edificis fets de nova planta, que li diem, és a dir, de nou, són reformes. La Casa Batlló és una reforma, la Casa Ametller és una reforma, la Casa Llaumorera és una reforma, la Casa Molleres dels Sagniers, aquesta que comentava abans, tots són reformes. És a dir, són edificis que ja s'havien construït en la primera etapa de l'Eixample, dècada dels 70, dels 80, del segle XIX, i que ara, en aquest moment, reben un vestit posat al dia, si m'ho permeteu dir així. És a dir, reben aquesta capacitat modernitzadora que té aquest moviment del modernisme. Bé, detalls ja. Casa Llaumorera, la planta baixa, magnífica, que va desaparèixer a la dècada dels 40, se la va encarregar, amb les escultures de Rosa Biernau.
Bé, altres construccions modernes són totes les del Puig i Cadafal, també, com la Casa Trinxet, que també va desaparèixer. Això va desaparèixer a la dècada dels anys 60. La va comprar Núñez i Navarro, que la va substituir per un d'aquests edificis que ell feia i que em sembla que s'hagués fet, no? I aquí la teniu, la Casa Trinxet, o les altres, també Puig i Cadafal, la Casa Capella, la Casa Llorac, aquesta estava... Tot això està desaparegut, eh? Aquesta estava al carrer Montaner, l'altra teníem al carrer Maria Cubí, ja és a la zona de Sant Gervasi. És a dir, tenen molt clar quins són els edificis realment interessants i de qualitat de la ciutat, i quins són els arquitectes de qualitat de la ciutat. No s'equivoca. O sigui, construccions modernes de TV no s'equivoca. O, evidentment, la zona de l'avinguda del Tibidabo, la Casa Arnús, el Sagnier, el Frar Blanc, que li diem el Frar Blanc, Torre Vilalta, de Rubió i Bellver, també una de les cases més boniques i que per sort perfectament conservada, d'acord? I ja, esclar, evidentment, la Pedrera de Gaudí, que tampoc feia tant que estava acabada, que va rebre moltes crítiques ja des del mateix moment de la seva construcció, abans i inclús en el mateix moment de la construcció, i que les va seguir rebent. Però que, sens dubte, una de les icones també de la ciutat en aquesta construcció d'imatge a una arquitectura, com podeu veure, per aquest paper tan protagonista. I com veieu, no és arquitectura pública, és arquitectura privada, de residència. Per tant, això no és una capital d'estat. Per tant, aquí qui construeix, no? És bàsicament l'arquitectura residencial. Bé, altres imatges, val? I bé, i per acabar us poso aquesta, que és molt divertida, una altra caricatura de l'Esquella, on, des de finalíssims del XIX, l'Ajuntament feia un concurs cada any dels millors edificis. Amb aquesta consciència, com us dic, del que era la bona arquitectura i, en aquest cas, de premiar la bona arquitectura. I aquí hi ha frases bastant divertides. Aquí, per exemple, aquesta senyora es diu... No, aquests senyors diuen: qui us fa la casa? En Domènech, en Gaudí o en Puig i Cadafal? Diu: encara no ho tinc ben decidit, el que resulti premiat en el concurs. És a dir, en fi, estan... Això, no? O les senyores diu: sap què pensava, senyora Tullas? Que se'ns presenten el concurs de fatxades, potser ens tocaria alguna cosa. És aquest humor amable, molt típic d'aquest moment, no? I aquí, quan diu que els donen el premi, fixeu-vos, en les cases modernistes més curioses, l'acte de la condecoració i aquestes que estan plorant perquè no han tingut ni un excés. Bé, la imatge d'aquesta ciutat cosmopolita, gran i que té un centre tan ben consolidat amb aquesta imatge d'arquitectura d'alt nivell, doncs ja no la podem veure des del monument a Colón, sinó que la dirigem des del Tibidabo. El Tibidabo com el nou lloc de lleure, d'oci, sobre la ciutat. I aquí tenim ja l'última imatge on veiem aquesta vista de la ciutat, on encara pugem al Tibidabo quan volem veure la ciutat amb la seva extensió, i que per tant ens queda d'una manera molt clara l'eixample davant, i per tant veiem també la forma de l'eixample, que és un dels altres trets distintius de la ciutat de Barcelona. La forma del seu urbanisme, la part central de la ciutat, no és relacionada amb l'eixample, evidentment, però és la seva part central i per tant té una forma realment molt identificativa, molt potent, i és on hi ha aquesta arquitectura que dona aquesta imatge que us he volgut transmetre. Voleu que comentem alguna cosa o té alguna pregunta? Home, sí. Clar que sí, clar que sí. Escolta, realment no em sorprèn res. M'entusiasmo que he sentit. El que sí que realment em fa ràbia és pensar que a principis de segle tenien aquesta concepció de la ciutat, era una ciutat que tenia bullir especial i que per això no sortien en aquestes postals, i que anys després no van tenir cap mena d'escrúpols en carregar-s'ho tot. Fa pocs dies, en el museu, vam fer una conferència sobre el modernisme que va desaparèixer i era com per sortir indignat del que s'ha perdut. Jo he fet aquí unes quantes imatges de coses perdudes i realment el Núñez i Navarro
hauríem d'esbotzar totes, o sigui, començar ell i altres. Realment és increïble, no? O sigui, aquest com canvia el concepte, això ja no val res, i això s'ha d'especular i s'han de fer edificis horribles i s'ha d'investigar la ciutat. Bé, això és el que penso veient això. No, estem d'acord, estem d'acord. I és curiós com, i és això, és a dir, com la ciutat va adquirir consciència d'aquesta importància de l'arquitectura. El que passa és que també hi ha un trencament cultural molt aviat, és a dir, hi ha tot una part de pensament cultural a partir dels 1915-1920 que comencen a rebutjar d'una manera molt directa aquest tipus de creació arquitectònica. Se'n riuen de Gaudí, se'n riuen del modernisme, és el moment del noucentisme. D'alguna manera, des del punt de vista, si tu analitzes socialment, no hi ha cap trencament, segueixen sent els mateixos, les mateixes famílies, diguem-ne. O sigui, són unes altres generacions que venen una mica per darrere, una mica per darrere. Però, diguem-ne, hi ha una altra concepció de la mateixa ciutat. El mateix Puig i Cadafalch és un home, per mi, amb una contradicció molt significativa en aquest aspecte. No? Ell és un dels grans arquitectes del modernisme, però al mateix temps rebutja el Pla Cerdà, rebutja l'Eixample, i això el porta a vegades, a tenir un... Entre la seva teoria i la seva pràctica, moltes vegades hi ha una distància bastant curiosa. Bastant curiosa. Però després hi ha personatges que no procedeixen ni del món de l'arquitectura, com és el mateix Eugeni d'Ors, que hi ha gent que, diguem-ne, dona una imatge molt negativa del modernisme. Per excés, per exuberància, per ampulositat, cosa que en aquell moment s'està buscant una altra cosa. Es busca la mediterraneïtat, però es busca, des del punt de vista de les formes, una altra cosa. Després el que tu deies, això després ja s'empastifa, i agafo la teva mateixa expressió, a partir dels anys 50-60, amb l'especulació urbanística, exacte. Amb l'especulació urbana, exacte. És probable. Hi ha una especulació urbanística enorme, hi ha un afavoriment, diguem-ne, dels grans constructors de la ciutat, que no només estan malmetent l'Eixample, sinó que estan malmetent altres barris de la ciutat, no? Perquè tots els polígons d'habitatge de la zona de Barris, etcètera, on es feien els grans edificis, no hi havia ni una escola ni un mercat, però és que ni tan sols els carrers estaven asfaltats i a vegades no hi havia ni xarxa de clavegueram. Tot allò participava d'un gran negoci immobiliari, que és el negoci de la ciutat, que s'havia de posar sempre uns límits, perquè és que si no tendeix, en fi, a agafar unes dimensions realment complicades des del punt de vista del que és el bé col·lectiu, penso, sincerament. Llavors, clar, què ha passat? Sí, la casa trinxet va desaparèixer, etcètera, etcètera. No, allà el... Sí, sí, no. No sé si ets... La regla va ser exactament esperant. Sí. Una sensació de dir, què carai ens han fet? Sí. No sé si ho ha publicat, no sé si... Sí, està en un llibre, però... Dos volums. Aquí han d'estar totes les biblioteques, per exemple, i és exactament el que s'ha fet en aquesta ciutat. Una cosa que tu no n'has parlat, però a mi, quan es parla d'això, me n'he recordat, és a dir, totes les remuntes que s'han fet a la ciutat. És a dir, és una vergonya arquitectònica el que fem a l'Eixample, més passejant els veus, n'hi ha algunes que són veritables. És una ordenança municipal, que s'aprova als anys 40, i a partir d'aquí es pot pujar àtic sobre àtic, sisè àtic sobre àtic, i construir la part interior de l'illa de cases. Llavors és el que se li diu una ordenança congestiva, perquè clar, congestiona l'Eixample. Però no només congestiona l'Eixample, sinó que en els carrerets de 6 metres d'amplada, per exemple, que és la típica amplada de Gràcia, o Sant Andreu, o qualsevol lloc, pisos que pugen 6 i 7. A Passeig Joànic, hi ha una allà... Exacte. A mi que fa... Clar, però a vegades la Passeig Joànic és... Però a vegades els tens en carrerets, però estradets. O passeig... Hi ha un mig que surt el doble. El doble, carrer gran, no? Ah, no, l'ordenança em permet pujar 7 perquè tinc carrer gran. Sí, clar, però resulta que potser allò està fent cantonada amb un carrer que no arriba ni a 4 metres. Què fas aquí? Qui prima? Bueno, clar, va privar l'ordenança congestiva. Llavors es va encarregar l'Eixample. Sobre això va encarregar. Totalment. I és una ordenança que l'any 76 es frena,
amb el nou planejament de la ciutat, que és el 1976, però així tot, doncs, se'n seguim fent moltes barbaritats. Se'n seguim fent moltes barbaritats. Sí, sí. Jo per una cosa, que seguim... Ah, per una... No, bueno, si es posa aquest senyor. Seguireu el que dèieu del famós, entre cometes, Núñez de Navarro, aquesta política encara segueix avui en dia amb la rotonda. I tant, i tant, i tant. Segueix la propietat de Núñez de Navarro, ha hagut una política amb ella amb la restauració que porta ja decenes d'anys camí i que encara segueix igual, i ja veurem com acabarà. Sí, sí. I reprenent una mica això de les crítiques al modernisme, una de les crítiques que hi ha una mica amb el modernisme i que potser està fonamentada, era que arquitectònicament parlant s'havia fonamentat molt en que eren construccions purament i estrictament burgeses, que no tenia repercussió amb el poble pla i dura de Barcelona. La qual cosa, doncs, aquests famosos edificis, aquestes realitats que hi havia arquitectòniques, només hi servien per un grupuscul de gent que era la burgesia industrial. La burgesia industrial era l'Armiquida. Amb la qual cosa, doncs, no tenia esperes repercussions amb el que era el resta de la població de Barcelona. I aquí una de les crítiques que hi havia. Està bé que hi hagi una iniciativa privada que faci aquestes cases, que tinguin aquests excessos, però, per altra banda, també aquest estil i totes aquestes innovacions tecnològiques i arquitectòniques que s'estaven fent amb el modernisme tinguin repercussió també amb altres àmbits de la vida de Barcelona, que eren no només amb els Milà i altres gent d'aquest tipus. De tota manera, diré una cosa amb això. A veure, sí que és veritat que l'arquitectura modernista també va funcionar com a model i la veritat és que de modernisme popular, si em permets una mica d'expressió, en veiem en els diferents barris històrics de la ciutat, fora de la ciutat, en els pobles, en tot Catalunya, de fet, el modernisme una mica el que hem trobat a tot Catalunya, d'una manera més senzill, amb arquitectes o mestres d'obres, moltes vegades eren mestres d'obres, que per tant no tenien cap mena de valentat de gran arquitectura ni de grans pensaments arquitectònics. Penseu que Domènech i Puig i Cadafal són persones que són grans teoritzadors, escriuen molt, i el que els preocupa és trobar una arquitectura nacional, una arquitectura nova, una arquitectura... És a dir, hi ha tota una teorització sobre l'arquitectura realment molt potent. Després, ells fan el que fan, diguem-ne, però ells són grans, en aquest sentit són grans pensadors. No, el que volia dir és que, igualment, en l'Eixample, mira, i t'ho dic perquè ahir va estar, i vaig recordar molt de la Teresa Macià, i ara ja diré per què, vaig estar en una lectura de tesi d'un noi a la Universitat de Barcelona que ha fet una tesi sobre els esgrafiats. Els esgrafiats, que vol dir aquest acabat... Espera un moment... Mira, veieu aquest tipus de decoració? Que vol dir fet amb unes esteses de morter, etc., de caràcter decoratiu... Bé, aquest tipus d'acabats són el que se li diu als esgrafiats. És una tècnica, esgrafiat. Si tu analitzes, Puig, Domènech sí que ho fan servir, aquests ho fan servir tot, i clar que ho fan bé, perquè sempre ho fan tot bé. Però en realitat, on hi ha més esgrafiat és en el gran gruix de cases, moltes vegades en la part més perifèrica de l'Eixample, a l'esquerra, a la nova esquerra, al barri de Sant Antoni, ja està plegat d'esgrafiats, moltes vegades de la mà d'arquitectes de segona i tercera, absolutament, o de mestres d'obres, que van fer anar un repertori de formes brutal, diguem-ne. I allò, d'alguna manera, és el que li donava aquesta imatge, aparença moderna en els edificis. No? Era com unes cartes de presentació, no?, dels edificis, d'alguna manera. Això la Teresa també ho ha treballat molt, perquè va estar molt de temps treballant al tema de l'exemple. Si em permeteu, i tant, a part dels esgrafiats que donen aquest vestit més modest, no? Parlàvem de que la majoria de cases eren reformes de cases existents, o sigui que no era obres ex novo. Llavors, la gent que no tenia tants diners ni tenia la pretensió de llogar un arquitecte i fer una obra genial i original, el que feien era demanar un vestit modernista. I què es feia?
l'esgrafiat amb color. Aquí la llàstima d'avui és que no hem vist gaire color, però el color és un element molt important en el modernisme. I arran de l'exposició del 1988, quan entren els pigments artificials, que són capaços de tenir el morter i de fer aquestes dues capes de color que l'esgrafiat, ja heu vist aquestes cases amb aquests colors verds, liles, colors nous que abans mai s'havien pogut mostrar. I una altra cosa que també hi ha a les cases populars, els ferros dels balcons. O sigui, tot això passa a la indústria. Els industrials també treballen amb el ferro de beta, cargolat, els balcons amb la panxa. O sigui, són petits elements que vesteixen les cases de modernistes, però així, diguem, sense cap més pretensió que dir posar-los el vestit nou, no fer cap cosa realment molt original. Però n'hi ha molta, i els mestres d'obres de seguida s'apunten al carro. I amb els coronaments, també el que comencen a fer és a vestir els coronaments, a ondular-los. El que passa que molts els han perdut, per això que dèiem de les remuntes. A la que es permet fer dos pisos més, el primer que cau és el coronament. Sí, sí. Però hi ha un cert modernisme també, saps? És a dir, no només eren els grans encàrrecs, els güells, encarregant-li el Gaudí, perquè a més eren allò, una unitat en el pensamiento, no? Allò, hacia lo universal, aquells. Eren una cosa absolutament... conviccions religioses, conviccions patriòtiques, manera d'entendre l'art, no? Vull dir, allò, era ja una comunió per entendre... Clar, això només ho podien fer les grans famílies i la gent que tenia un nivell també cultural alt. Perdó, és que... Ah, mira. Hola. Jordi, no? Sí. Espera, que hi havia aquest senyor primer. No m'ho feia de la... de la... concret estava parlant amb el caríssim regidor de la districte de Sant Martí, i de què estàvem parlant de l'obertura dels carrers de Bilbao, la Diagonal, i es va dir, perdoneu, jo amb el tema d'urbanisme no m'hi vaig posar i no em coneixia. I us explico una anècdota. No sé si era l'avi o un familiar que era seu, que havia sigut alcalde de Barcelona. I va ser quan es va anexionar Gràcia a Barcelona. Diu que l'Ajuntament va tenir un ple de dos dies per aconseguir fondos per indemnitzar la casa Milà a la família Milà i enderrocar la pedrera. Ell deia, jo amb aquest antecedent familiar, que l'haguessin cagat de dalt a baix, no em puc pronunciar. I després, una altra cosa que hem vist curiosa, un desastre que s'ha fet per mi fa... no fa ni 10 anys, fan la remunta, perquè jo és una autèntica remunta, allò de les arenes, i posen la torre al costat, que tapa la casa de la Papallona. La casa de la Papallona. Allò és innovadora. Sí, absolutament. O sigui, la casa de la Papallona abans tenia una perspectiva i ara el posos a sota. No. I a més, clar, la torre aquella de l'ascensor la podria haver posat a quan s'ha de tallar. Sí. No, allò és un... A veure, és que abans hem parlat de les bestieses. I això que ara es potencia amb el modernisme, s'estudia amb l'univerisme. Sí, però el negoci immobiliari és un element molt potent de l'economia. És molt potent. I a més, jo ara us donaré una reflexió absolutament molt personal, i me la podeu rebatre, però jo sempre em fa una mica d'impressió, després de treballar tant sobre ciutat i urbanisme i tal, que, a veure, en termes genèrics, hi ha de tot, però quan... un empresari d'una indústria té un risc, té una capacitat de risc, que té una capacitat de risc, i té un percentatge de guany, que sap que sempre és limitat. Sempre, evidentment, que estem treballant en producció, diguem-ne, legal. No estic parlant de tràfic d'armes, per entendre'ns, ni de conreu de camps que després has de vendre. No estic parlant d'això, estic parlant de negocis normals i corrents, per entendre'ns. És a dir, la capacitat de risc i el percentatge de benefici industrial sempre és limitat i depèn de molts factors. En canvi, el negoci immobiliari té quatre elements i aquests quatre elements són que un d'ells, la plusvàlua, cada vegada ha d'anar més i cada vegada hi ha unes expectatives sobre l'augment de la plusvàlua, és a dir, sobre el benefici que tu tens d'aquest sòl i del sòl construït, que cada vegada ha de ser major. Clar, per tant, ens hem acostumat que el benefici que s'obté del negoci immobiliari és sempre molt major que el que s'obté del benefici industrial. Jo crec que aquest és un dels factors que va fer que moltes vegades, i això s'ha dit moltes vegades, que part del que eren els capitals produïts
per la indústria es derivessin cap al negoci immobiliari. Perquè, clar, no deixava de ser un negoci realment lucratiu, molt lucratiu. Clar, potser si això, diguem-ne, en aquest moment ja fa molt de temps que tot això és així i a més ha entrat en els paràmetres culturals dels quals tots actuem, no? Però si això, diguem-ne, des d'un principi s'hagués posat uns certs límits i les mateixes ordenances municipals no haguessin permès fer certes coses, clar, tot això, al final, tot plegat és un sistema i d'alguna manera també hagués beneficiat el patrimoni, la protecció del patrimoni. Perquè, clar, poder, diguem-ne, en aquest solar que ocupa aquesta caseta, no?, amb el seu jardinet i tal, poder construir un gran edifici d'habitatges, és clar, el salt de benefici econòmic d'una cosa respecte a l'altra és que no té color. No té color. Per això, clar, però això no és un procés que passa als anys 60. O sigui, penseu que les primeres dècades, fins als anys 80, per exemple, hi ha moltes casetes així. Moltes casetes així unifamiliars, o com a molt que a la part de dalt el llogaven, i després hi havia un jardinet per davant o per darrere, etc. És a dir, era una ciutat molt més extensiva, una ciutat molt menys densa, no? A partir dels anys 90, sobretot, ja abans, però a partir de la dècada del 90 del 19, comencen a fer-se edificis de pisos, perquè és clar, o sigui, el benefici que tu tens aquí i aquí no té color. És que no té color. Hi ha coses que són com són. Per això, clar, el patrimoni d'alguna manera està tan amenaçat des d'aquest punt de vista. I segueix estant-ho, eh? I segueix estant-ho, totalment. Sí, sí. I són temes molt complexos. Però clar, quan te'ls posen tots junts, com tu deies, dius, clar, com a mínim, l'únic que pots fer és indignar-te, perquè dius, per quin valor hem perdut, no? També hem de tenir en compte el canvi de gust, que el modernisme durant molts anys es considerava una mona de Pasqua. Sí, sí. Després del noucentisme, venen l'estil internacional, el racionalisme, aquesta arquitectura moderna, que evidentment està d'unes línies pures, netes i geomètriques, que està molt lluny del modernisme, el tornem a apreciar a partir dels anys 80. Però passen molts anys que el modernisme... Sí, se'ns cau de les mans, se'ns cau de les mans, això també és veritat. El que passa és que també veus que el que ha passat a partir dels anys 90 d'en pensar que tampoc els factors de producció que hi ha hagut d'algunes coses, perquè les coses no han caigut no fa tant, i han caigut en democràcia, per entendre'ns, per dir-ho clar català, ostres, i dius, això, què ha passat aquí, no? O el tema, o aquesta estratègia de salvaguardar una façana i enderrocar un edifici. És molt discutible, això. Pedrera, fins als anys 80, els aparadors, en lloc de fer fórmula, en lloc de fer forma, doncs si posaven quatre mons, els feien quadrats. Perquè el vidre posaven quadrat i era quadrat. O sigui, els aparadors de les plantes baixes han tornat a tindre la forma original. És veritat. Sí, sí. El que expliquen, a mi m'ho van explicar l'altre dia, els mateixos de la Pedrera, amb aquesta exposició que vam fer del modernisme, que la senyora Milà, quan va morir, no vau dir, que va ser el 26, que va trucar el tramvia, va fer canviar els interiors, o sigui, va esperar que morís l'arquitecte per canviar-ho tot, perquè ella se sentia profundament incòmoda. I es veu que només hi ha una fotografia, una Buda, de l'interior de la família, del pis que ocupaven els Milà, el principal. I al final ho van poder identificar. Perquè sempre s'havia donat com a casa dels Milà una, que no, això que era un altre pis, no era el dels Milà Milà. I és pràcticament l'únic document fotogràfic que tenim abans que va ser la Milà. La mare havia anat a un metge de la Pedrera i una de les primeres vegades que va anar tenia el sostre regular. Al cap d'un any, dos anys va anar i el sostre era recte. La posa sobre les cerres i fora. És complicat viure en un edifici com la Pedrera sense un angle recte. No hi podíem fer aquella anècdota del carnet, no? Que volíem posar un piano, i no calia el piano, i per anar a l'arquitecte, i al final li diuen, miri senyora, toqui l'arpa, o no sé. També hi ha una de les vinyetes que dius, en aquesta casa no pots tenir gos, has de tenir una serp. Una serp, clar, exacte. En aquells moments sortien moltes anècdotes, però viure en un edifici d'aquests, de seguida que la moda ja no és així, tot l'art clàssic i els lluïsos i tots els mobles aquells no hi caben, no els poden fer encaixar amb els parets. Clar, però fixeu-vos quin valor afegit en aquest moment. Quanta gent ve a Barcelona a veure la Pedrera, a veure la Batlló, a veure la seva família. És
que quan ho penses, a mi m'impressiona molt.